Bueno, tinc la domàtica, tinc les preses de mais, tinc la bugini, crevací, patata, unes trufetes... Bueno, tinc el més important per començar a fer un tombó prensat. Bueno, començarem a tirar les preses de vermell, sempre li hem de llevar aquesta miqueta. Les preses jo aconsell per fer aquesta recepta amb bocins grossos. Més o manco, un bocinets d'aquest tamany pot anar bé. Bueno, jo duc un bar aquí a Buja, duc un bar cafeteria Can Fiol. I feim un poquet de menjar, un poquet de tot, paelles també. Tenim bona fama amb les paelles, estan agradant molt. I més o manco, també feim variats i diverses coses. Bueno, ara estem en som carabassí. També el carabassí ja m'agrada posar-li que no estigui massa prim. I ara anirem a per la bugini. La bugini, pues, igual. Un tall que no siguin ni prins, ni supergruixos, que estiguin bé. I ara, per darrere, posarem les patates. Jo som pobler. Som de la pobla, i ara he vingut a viure a Buja fa un any i pico. La meva dona és de Buja, i hem tingut un bebè, i ens hem afincat aquí a Buja. Poble meravellós. Vos aconsell venir per aquí. Tallarem la patata. I començarem a fregir les verdures. Per aquest plat hem de mestir dos recipients que poden posar un dins l'altre per poder fer pressió. Val? En aquest cas he agafat aquestes dues bandejas que no poden anar bé. Hi posarem un paper film a baix. Ara començarem a la col·locació de l'espreva per fer estombat. L'espreva posam en la pell cap a baix. I anem col·locant una capa. I seguirem amb la bugini. Una altra capa de bugini. L'estombat és una recepta típica d'aquí de Mallorca, que se fan els productes que solen tenir en temporada, que ara tot això entrarà de temporada, tota aquesta verdura. I, claro, li hem volgut donar una petita volta de presentació. De fer-ho un poc més divertit i simplement per això. Li posarem el carabassí. Aquí podeu posar les capes que vulgueu vosaltres. Els ho podeu mesclar si com vulgueu. L'ordre és orientatiu. Sol cuinar a casa. Sempre que tenen temps, perquè en el bar pues, me menja molt de temps i mos hem d'anar fent amb un i l'altre a casa. Ara el que s'ha d'anar a fer és tornar a tapar en film. Ha d'apretar, ben apretat. I ara això sí, molt important. El que vos deia antes de l'altre recipient. Ha de poder encaixar bé damunt perquè li poden fer pressió. I ara això convé que li donem frescor, gelera. Amb alguna cosa damunt que li faci pes. I ho reservam. Bueno, pues, traiem aquest, que ja teníem preparat d'ahir. I veig que està ben prensat. Se beben bé les capetes. I ara anirem a fer la salsa de domàtica. Això és una domàtica empotada de mon pare. No volem una salsa fina. En el cas aquest no la vull fina. Sí, mon pare té un hortet i fa les seves cosetes, domatiguetes, domàtica de remellet, carabassins, ara aquí hi ha els carabassins, preves... Sí, i un parell d'animalets que té. I ja ell passa el rato. Ja està, arrenquem amb la salsa. Vale, per això que ja la tenim. Tenim el foc ben fort i s'ha fet aviat. I no importa que vulguin vetsers. Ara he de llevar això i reservar. I ara anem amb les costelletes de mà.
La tasmea, bàsicament, els hi posem un poquet de sal preva i els anem marcant. El tombet és una recepta que, en principi, el tombet no du cap tipus de carn ni de peix. Però nosaltres hem triat aquesta vegada fer unes costelles de mer. Però aquí a Mallorca la gent li agrada les costelles sempre ben fetes. Tant siguin fetes en baix com a la planxa, els agrada ben fetes. És el costum que tenim aquí. Bueno, per al meu gust, ja les tenim, les costelles. Els podem anar traient. Podem reservar aquí. Avui de matí, un companyero d'aquí de Buja ens ha aconseguit unes blaves, això se diu blava vera, que això surt per aquí, per Buja, per moltes bandes de Mallorca, i sol sortir 21 dies després de les pluges. Bueno, aquesta gent ho sap millor que jo, que saben de bon se colga el dimoni. I gràcies a aquest companyero pues, tenim això, que ho domplirem per saltejar i per fer s'acabat en el plat. Res, les terem. No m'interessa que siguin molt petites. Se poden posar. Una forma molt bona de fer que s'hagi volgut així. Cada cas no els de manipular. Quasi, quasi, però ja les tenim allà on volen. I reservant, ja anirem en el muntatge del plat. Pues, hi podríem posar un poc de tomatideta. El fons de baix. Hem fet una... Des que jo vaig fer, hem fet una porció bastant generosa. Val? Que no m'han de quedar amb gana. I ara anirem col·locant les costelletes. Va. Crec que així en 4 mos queda bé. Rematarem el platet amb unes girgolotes d'aquí de Buja. Posarem un parell de filaments. Això ja és més un element decoratiu. Són un filament de tat de cortí. Són divertits perquè tenen un toc picant. I com a sorpresa final, el mateix companyero que m'ha duit les blaves m'ha aconseguit unes trufes, que per aquí, per Buja, se fan un tipus de trufa i són molt interessants. Ens donen un poquet de joc. I això ja tenim el tombet prensat. Oep! Hola! Com anem? Venim a veure què has fet per dinar. Un poquet de tombet, dolceta. Tinc gana. Au, idò. Bon profit. Bon profit.